I estem aquí per presentar la nit solidària. Bé, ja sé que no és la nit solidària, sinó que ben bé seria el migdia solidari, però no ens veiem amb cor de canviar el nom, ja que portem fent molts anys aquest esdeveniment i és molt important per nosaltres. Aquest esdeveniment de migdia solidari l'organitza l'ONG de Vol Jove, es va deixar de la campanya de mentira i consisteix en un seguit d'actuacions que estan preparades per alumnes de l'ESO i de col·laboracions amb mestres, col·laboracions amb la nostra ONG, etc. Llavors, l'objectiu d'aquesta campanya, d'aquesta nit, és recaudar diners que anirà destinat al projecte anual de l'ONG Bosco Global. Bé, no ens enrotllem més i us deixem amb totes les actuacions que venen per davant. Molt bones. Doncs us presento, en primer lloc em presento, soc la Bego, soc de Bosco Global i us volia compartir el nou repte, el nou projecte que tenim entre mans i que avui us volem compartir en aquesta nit solidària. Estem treballant, des de fa molts anys treballem al continent africà, en concret a l'Àfrica francòfona occidental, i allà trobem el Mali. El Mali és un país ubicat gran part del seu territori a la zona anomenada del Sahel, marcada per unes condicions climàtiques adverses per al desenvolupament de moltes activitats econòmiques i, a més, aquest darrer temps agreujada per una situació del terrorisme jihadista que està instal·lat en aquella regió i que està afectant el dia a dia de les persones que allà hi viuen. Doncs al Mali, en concret a la capital, a Bamako, i en un dels barris perifèrics de la capital, anomenat Niamana, les salesianes es van instal·lar ja fa uns quants anys i han construït tot un complex educatiu per donar resposta a les moltíssimes mancances que en l'àmbit educatiu té la regió.
Ara mateix està en funcionament una escola, un centre de formació professional i diferents serveis que volen millorar la qualitat educativa i de condicions de vida de l'entorn. Doncs ens han plantejat una necessitat que han identificat i que és la que volem compartir amb vosaltres per poder-la transformar en un repte, en un objectiu que aporti esperança en aquesta regió que, com us deia, està molt necessitada de relacions de pau, de relacions de convivència, de relacions fraternes. Hi ha el repte d'oferir a la joventut de Niamaná uns espais saludables, uns espais segurs on poder fer activitats d'educació en el lleure i poder anar creant aquests llaços de convivència, de construcció de pau que tant necessita la joventut i tant necessita el país. Es vol construir aquests espais de pau a través de l'esport, a través d'activitats artístiques, de la dansa, de la música, del ball i sobretot de la convivència entre diferents ètnies, entre diferents religions i també poder capacitar aquests joves perquè siguin promotors de pau, perquè siguin impulsors i multiplicadors de tots aquests valors que volem impulsar i que puguin transmetre'ls i que com a taca d'oli es puguin anar estenent arreu del país. Doncs amb aquest projecte de joves construint pau a Niamaná, a Bamako, al Mali, Bosco Global s'hi enganxa i apostem i des d'aquí també us animo a que pugueu fer aquesta activitat i múltiples accions per donar suport a aconseguir que això sigui una realitat. La massa és aquell fenomen que fa que totes les persones que reaccionin puguin sorprendre's. Aquelles persones que poden veure que tot l'impossible pot ser possible. Per això, aquesta nit solidària, en Jonathan al piano i jo a l'il·lusionisme, demostrarem que res és impossible. Pel primer truc, farem el gran truc de la muralla xina! Com que no ens cabia a la sala d'actes la muralla xina, doncs em tinc que conformar amb el joc d'una moneda. Per aquest joc tenim un got de plàstic, no podríem de vidre, però bueno, és un got que el meu besavi va regalar al meu avi, que el meu avi va regalar al meu pare i el meu pare me'l va vendre a mi. Ho cobrirem i posarem la moneda al sobre. I a la de 3 desapareixerà. 1, 2 i 3! Hòstia, tio, que no desapareix. Oh, otra. 1, 2 y 3. Otra. 1, 2 y 3. Neix un dels millors il·lusionistes de tot el món. Podia escapar-se de cordes i també de candaus. Era un gran escapista i sempre que escoltem el seu nom ens fa una gran alegria. El seu nom era Houdin i aquesta nit solidària, amb el truc final, li farem un gran tribut. Ajudant, sisplau. Que res és impossible. Amb un taló!
Imagina't si poguéssim somiar. Trobaríem en el món més melodies que el soroll de l'armament, que el plor d'un innocent. Tot seria com un camp ple d'harmonia. T'imagines si ens donéssim tots les mans? No hi hauria ja més guerra, cap més pensament. Fer feliç el meu germà I escoltar el cant de l'ocell. La pau no estaria sols d'una fantasia. Diguem amics si no podria ser real, que no tot fossin somnis i una falsa realitat. Digueu-me amics si no podríem treballar i fer d'aquesta terra un racó d'amor i pau. Si sabéssim fer silenci i escoltar, entre els arbres cantarien tots els animals, Cadascú amb la seva veu, entonant sons diferents, però ningú no quedaria sense ser escoltat. Si miréssim la natura sota el cel, trobaríem un tresor amb el seu gran secret. No intentar ser el que no ets, tant si ets jove com si ets nen. Ser un regal per les persones, viure per la gent. digueu-me amics si no podria ser real, que no tot fossin somnis ni una falsa realitat. Digueu-me amics si no podríem treballar i fer d'aquesta terra un racó d'amor i pau. Digueu-me amics si no podria ser real, que no tot fossin somnis ni una falsa realitat. Digueu-me amics si no podríem treballar i fer d'aquesta terra un racó d'amor i pau. I així és com ho recordo. Va ser un nen que estava perdut al desert i amb la seva manera d'entendre les coses de cop se'n va obrir un univers. Potser només va ser un somni a causa dels deliris de les 7, però alguna cosa dins meu es va moure al sentir la rialla d'aquell nen. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. No sé si va ser real quan em parlava de roses i de baobabs o de guineus que eren amics increïbles quan es deixaven domesticar. No responia a les meves preguntes i em regalava un silenci inquietant i em vaig anar fixant en les coses petites que són en realitat les més importants. I allà vaig aprendre que tot depèn de mi i que tots tenim un petit príncep a dins, només cal voler-lo sentir. I allà vaig aprendre Un somni. Laura, no has vist quines margarites més maques?
Si dissabte ja ve la primavera. va fer ell, i allà vaig aprendre a recordar que jo també vaig ser un nen. És el que ens passa a les persones grans, que sovint ens n'oblidem. I allà vaig aprendre que l'essencial és invisible als ulls, que aprendre a estimar i ser feliç és el que vull. I ell va ensenyar-m'ho com ningú. Amb la campanya Sigues abella, amiga meva, l'ONG Salesiana Don Bosco Global vol treballar la sensibilització per a una solidaritat global autèntica. La solidaritat autèntica es caracteritza pels següents trets. Ser una amb les altres persones, amb qui és a prop i amb qui està lluny. Tenir cura de la casa comuna, de manera que cal consumir amb responsabilitat, reciclar, reutilitzar i, sobretot, reduir. Tenir empatia, posar-nos en la pell de qui està a una altra situació i anar en compte amb el que fem i diem quan ens expressem. Comprendre que les dones i els homes tenen els mateixos drets i han de tenir les mateixes oportunitats. I què hi tenen a veure les abelles amb tot això? Les abelles són un magnífic exemple d'interconnexió entre les persones i el planeta, perquè són essencials per al manteniment de la vida, pol·linitzant les flors i ajudant a la flora i els cultius. Les abelles són éssers socials que requereixen de la seva cooperació entre totes per la supervivència, ja que una abella sola no farà mel. Tenint en compte tot el que sabem ara de les abelles, què podríem fer nosaltres per assemblar-nos a elles? Podem tenir cura del nostre entorn més immediat i, com a classe, fer servir bé i amb criteri les 3 papereres de l'aula: paper, plàstic i residus generals. Podem contribuir a mantenir nets els patis i no embrutar-los amb els nostres residus. Podem transformar el consum fent servir boca en rolls i ampolles de plàstic reciclat. Podem fer les coses en equip identificant el talent de cada persona per posar-lo al servei del grup. Podem, a l'hora del pati, fer jocs amables i cooperatius. Via abella, my friend. Sigues abella, amiga meva. Via abella, my friend. Sigues abella, amiga meva. Via abella, my friend. Sigues abella, amiga meva. This speech is my recital. I think it's very vital to rock around. That's right, on time. It's tricky. It's the tight. Here we go. It's tricky to rock around. That's right, on time. It's tricky. It's tricky, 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 tricky. It's tricky to rock around. That's right. Els grups de divendres treballem valors, però és veritat, però també volem madurar en la fe. Por donde tú vayas siempre estará Jesús. Su amor es para siempre. Murió por ti en la cruz. Nos dio la luz en la oscuridad. Luz. Él vino para amarte y llenarte de su luz. Però no només creixem en la nostra interioritat, també mirem cap enfora, cap al compromís social. Per això no ens hem volgut perdre la nit solidària. I ara es proposem parar atenció en les 6 R's. Repensar, rebutjar, reparar, reciclar, reutilitzar i reduir.
recordeu, mucha gente pequeña en lugares pequeños haciendo cosas pequeñas puede cambiar el mundo. Aquest és en Michael. I aquesta és la Núria. I som els educadors del projecte Neu. Si ets jove i vols lluitar contra els prejudicis i estereotips en el teu barri, vols conèixer gent nova i fer sortides, aquest és el teu lloc. vine tots els dijous a les 3:30. Contacta'ns. أتعرف ماذا أريد يا صديقي؟ فقط أريد أشخاصا تفهمني. لا يهمني من أين أنت، ما يهمني فقط من أنت. Esta canción va dedicada para los que sueñan en un mundo mejor, con color, sin fronteras, sin discriminación, sin racismo. Los que sueñan siempre con el corazón, sabes que me dicen escúchalo, me dicen que no puedo, me dicen que no debo, me dicen que no soy, me dicen que yo no creo, quiero paz. Pues es camino a la felicidad, no quiero más guerras, no quiero esta realidad. El color no me importa tampoco de dónde vienes, ni de dónde procedes, solo me importa la verdad de quién eres. No te fijes en el color ni de dónde soy, pues debajo de eso soy como tú y por eso no quiero más miradas de rencor sino de amor. Quiero romper este muro y no caer en el abismo, pues está lleno de oscuridad y de egocentrismo. Sinceramente lo que tengo en la mente es querer vivir en un mundo con personas con dos dedos de frente. Con dos dedos de frente. Quiero un mundo sin fronteras con personas que me entiendan. No me importa de dónde seas, ni la bandera que te rodea. Solo importa quién tú seas. Quiero un mundo sin fronteras con personas que me entiendan. No me importa de dónde seas, ni la bandera que te rodea. Solo importa quién tú seas. Quiero un mundo sano para poder vivir todos como hermanos. Quiero una ciudad con muchas culturas para poder conocer comidas y canciones puras. Quiero que mi barrio sea tu barrio, que la honestidad sea definición de nuestra comunidad. ¿Y tú qué quieres? Te unes al mundo de los soñadores, de los que dicen más y no menos, de los que cogen la mano cuando la causa no es en vano, de los que en vez de estar acurrucados prefieren estar levantados. Quiero un mundo sin fronteras con personas que me entiendan. No me importa de dónde seas, ni la bandera que te rodea. Solo importa quién tú seas. Quiero un mundo sin fronteras con personas que me entiendan. No me importa de dónde seas, ni la bandera que te rodea. Solo importa quién tú seas. حكاياتنا هي نفسها، الاختلاف فقط في الأعلام والألوان. لا نسلط الضوء عليها فقط خوفا من ماذا سيقولون. Força gent pregunta, què és Famibosco? Famibosco és una iniciativa que surt de la necessitat d'intentar donar resposta a les diferents qüestions de la vida en família, compartir experiències, fer comunitat i créixer dintre de la fe. Integrant també
les diferents realitats de la societat actual, famílies heterogènies, amb diferents inquietuds i formes de pensar, amb desiguals curiositats i interrogants, però sempre disposats a viatjar per un bonic camí acompanyats, com no, per Don Bosco. També és un grup de suport que ajuda allà on pot ser útil, o fent col·laboracions solidàries. I tot això sense perdre l'entusiasme i l'alegria. Sempre hi ha un pretest per celebrar la vida. Perquè Fam i Bosco són famílies fent família. Si vols més informació, envia'ns un mail a famibosco@gmail.com. T'esperem! What up, world? It's your boy, just one of the guys down here. Well, I could be more specific. I'm a human. And just wanted to, for the sake of all of us earthlings out there, just wanted to say, we love the earth. It is our planet. We love the earth. It is our home. We love the earth. It is our planet. We love the earth. It is our home. Hi, I'm a baboon. I'm like a man, just less advanced, and my is huge. Hey, I'm a zebra. No one knows what I do, but I look pretty cool. Am I white or black? I'm a lion cub, and I'm always getting licked. How's it going? I'm a cow. You drink milk from a. I'm a fat pig. I'm a common fungus. I'm a disgruntled skunk, shoot you out my butt. I'm a plant, I can get you up. And I'm Kanye West. We love the earth. It is our planet. We love the earth. It is our home. We love the earth. It is our planet. We love the earth. It is our home. We love the earth. Afirmem que la Terra s'està posant malalta i que tots hem de col·laborar per guarir-la. Afirmem que el nostre planeta cada dia està més contaminat, perquè no el cuidem bé, gastem molta energia i a vegades és innecessària per a la nostra vida quotidiana. Afirmem que la contaminació que produïm les persones en utilitzar el transport, amb les indústries, amb la destrucció de la vegetació, tala d'arbres, incendis, etc., agreugen l'efecte hivernacle i el canvi climàtic. Afirmem que gran part dels boscos del nostre entorn estan plens de deixalles i ens hem de fer responsables. Afirmem que sovint molta gent no dona als boscos el valor ni respectes que es mereixen. Afirmem que l'aigua és el tresor més valuós que tenim. Gràcies a ella podem viure. Cuidem-la, no la malgastem, protegim-la. Continua sent el nostre futur. Afirmem que sols no podem fer res pel medi ambient. Hem de col·laborar tots junts. Hem d'actuar ja o ens perjudiquem a nosaltres mateixos. Afirmem que cal que aquesta feina no sigui puntual. Cal treballar dia a dia per aconseguir objectius reals. Per tots aquests i molts més motius, ens volem comprometre a tenir cura dels boscos del nostre entorn i començarem pels de la nostra escola. Però no només això, ens comprometem a respectar-los i a fer-los respectar. Perquè tan important és que jo no embruti com que consciència qui està al meu costat de no fer-ho. La cura del medi ambient i el futur del nostre planeta depèn de cada una de nosaltres. Us sumeu a la lluita? Estimats alumnes, ha arribat el moment més esperat de la nit. Quin és aquest moment, Laia? La rifa de la panera. Molt bé, preparats i preparades? Agafarem una mà innocent, a veure, i tu! Molt bé, benvinguts al sorteig de les paneres de la nit solidària. Tenim amb nosaltres dos voluntaris. Com et dius? Dani. En Dani Gordillo i... La Laia Duco. La Laia Mendoza. Molt bé. Aquestes són les dues mans innocents que ens ajudaran a fer el sorteig. Sí. Començarem pel sorteig del pernil. Sí, un pernil boníssim.
I començarem per les centenes. Dani, sense mirar, tanca els ulls, ens agafa un paper. Quin és aquest número? Digue-li a la càmera. L'1. Perfecte. Les centenes. L'1. Perfecte. Ara afegirem els altres números per fer les desenes. Laia, tancant els ulls. El 8. El 8, perfecte. El 180, i ara mirarem les unitats, a veure, Dani, sense mirar. El 6, ensenya-li la càmera. Ui! Problemes tècnics. El 6, perfecte. Per tant, sempre l'1, el 8 i el 6, quin número és? 186. Perfecte, doncs digue-li a la càmera. 186. La persona que té... Ui! La persona que té l'entrada 186. Senyores i senyors, s'han portat aquest pernil. Superbo, Laia? Perfecte, el deixarem per aquí. Continuem amb el sorteig. Però ara sortejarem aquesta panera d'aquí, d'acord? Ara començarà la Laia traient les centenes. Molt bé. Sense mirar. El 2. El 2! Molt bé. Ara afegirem les desenes. Dani, sense mirar. El 7. El 7, vale. El 270, anem a veure. Laia, les unitats, sense mirar. El 2. Molt bé, vale. El 2 una altra vegada. Per tant, 272, quin número és? 272. Perfecte. La persona amb l'entrada 272 s'ha portat aquesta panera d'aquí, preciosíssima. Molt bé, la deixarem per aquí. Cuidado, Dani. Continuem amb el sorteig. Ara sortejarem aquestes d'aquí, la segona més gran, d'acord? Començarem per les centenes. Perfecte. El 0, molt bé. Vale, ensenya la càmera. El 0, molt bé, no hi ha dubte. Ara afegirem els següents números per fer desenes i unitats. Laia Montufo, sense mirar. El 9. El 9, molt bé. Les desenes són el 9. I les unitats, Dani, sense mirar. El 8. El 8, perfecte. 98. 98, molt bé. El número amb l'entrada 98 s'ha portat aquesta panera d'aquí. Enfoquem bé, perfecte. I per últim, aquesta panera d'aquí, la més petitona. Això no són aliments, són coses decoratives, espelmes, estotxos i tal. Sí, no són aliments. A veure què li toca. Començarem per les centenes. Laia, sense mirar. El 0 una altra vegada. Molt bé. Ara. Números. Dani, sense mirar. El 6. Vale. El 0, 6, un moment. I per últim, les unitats i últim número d'aquest sorteig, Laia. El 4. El 4. 64, exacte. Doncs la persona amb l'entrada 64 s'acaba de portar aquests dos preciosíssims. Recordem que aquestes paneres han sigut donació de Fami Bosco. I ho agraïm de tot cor, oi que sí? I moltes gràcies, Dani, moltes gràcies, Laia, per ajudar-nos. Adéu. Yo soy el rey toreando a los guardias y hoy no me quedo sin pan. Tal vez cuando llegue el Ramadán y queda un rato. El rey a prueba de espadas, qué horror, qué bestias son. Yo soy pobre pero un señor. Raza, fresco, alto. Atentos a ver si ahora me alcanzan.
mi amigo Abu. ¡Vamos allá! ¡Aparta! ¡Fíjate! ¡Ya me has picado, ves! ¡Pero es de lo que soy capaz! Si en una noche oscura en el bazar cayese alguna banda sobre ti, Mi amo en un pispás les zurrarás de sobregenio para repartir. Usa mi magia y vencerás por caos. Soy dinamita a punto de explotar. Y ya verás que flashes chupao. Solo la lámpara debe explotar. Y yo te diré, señor, ¿cómo se llama? Da igual, quiere algo en especial. Le aconsejo nuestro pavo real. Hey, no hay un genio tan genial. Buscando que ellos fallen, y eso no, porque no callaré. No podréis destruirme, el miedo no me afoca. No ahogaréis mi boca, eso no, porque no callaré. Aquí me intentan retener y no me voy a Yo te quiero enseñar un fantástico mundo. Ven, princesa, y deja tu corazón soñar. Yo te puedo mostrar cosas maravillosas. Ven, princesa, y déjate llevar a un mundo ideal. Un mundo ideal que nunca pude imaginar, donde ya comprendí que junto a ti el mundo es un lugar para soñar. El mundo es un lugar para Fabulosa visión, sentimiento divino. Voy volando contigo hacia un nuevo amanecer. Un mundo ideal. Mira bien lo que hay, Allí mis cosas conteniendo voy el a aliento. ver. Soy como un haz de luz que lejos va y nunca más podrá volver. mundo Tras cada vuelta es sorpresa, un horizonte a cada instante es un sueño. descubrir, Un mundo para ti, para los dos. Llévame a donde Sueñes tú. Bé, malauradament, això ja s'acaba. Esperem que hagueu gaudit moltíssim de les actuacions. I agrair-vos a tots els participants, a tots els que heu col·laborat i a qui realment ho ha fet possible. I esperem que ho hagueu gaudit i ens veiem aviat.